felicitar l'equip perquè venim d'un partit que era la primera jornada on el càstig va ser molt fort pel treball que havíem fet, els jugadors estaven mentalitzats, els jugadors van entendre i avui s'ha tornat a veure que l'equip va creixent mica en mica. Llàstima que aquest esforç doncs, per una jugada polèmica que ells han interpretat d'una manera i ha perjudicat que més de ser un possible penal a favor nostre s'ha considerat simulació i ha sigut la directa seva, doncs, sensació d'haver-ho perdut, no, però amb aquella mala cosa al cos que et queda de dir hem treballat per en 11 més. Perquè un equip que s'ha passat doncs, tota la segona part jugant en blocs tant directes com indirectes, molt difícils de defensar, perquè tots eren en moviment, doncs dius com pot ser que un no sigui falta. No hem fet una bona primera part, ho hem parlat durant la primera part ho hem estat parlant i la mitja part sobretot corregir-ho molt, no? Jo crec que ells tenen uns jugadors molt determinants, amb unes qualitats molt, molt precises, amb coses que no sabíem llegir, sobretot amb l'1 contra 1 que el fèiem amb en Gil Canal, contra Arnau Font, aquests jugadors que són algo més experts i més llestos, ens guanyaven la partida, no? I no ho sabíem llegir-ho. La segona part ha sigut molt més nostra, hem estat controlant molt més defensivament les línies, no donant espais i sobretot sortint molt millor.